a tots, aquí has trocat en el vídeo de recomanacions dels youtubers catalans. Bueno, ja haureu vist alguns que ja han fet el seu, jo el tinc preparat des de feia dies i setmanes, però lo típic de veus un vídeo, resulta que no t'agrada, l'has de retocar, tampoc te dona... Bueno, que l'he refet no sé quantes vegades ja i ha sigut tot un caos. Bueno, comencem. Aniré parlant i ja us col·locaré, algun dels seus vídeos al seu canal. Bueno, comencem. El primer és el Albert Fox, sí, no. Per les sèries que ha fet, que no són una pèrdua de temps mirar-les, no són com altres canals que faig una sèrie al Minecraft que t'avorreixes un colló. Bueno, això, que no és una pèrdua de temps, així que recomano que seguiu tots els episodis de les sèries que ha fet, perquè no... val molt la pena. Bueno, també per les noves sèries que farà, que bueno, ho ha anunciat, llavors és digne de veure, perquè si ja les sèries que té ja han sigut bones, imagineu-vos les pròximes que farà. I també, bueno, no sé, almenys per mi, és de que té el seu to de veu, té un to de veu agradable. A veure, l'escoltem. Hola, bon dia a tothom i benvinguts. Ja som 50 al canal, el canal ha arribat a 50 subscriptors. Té un to de veu agradable i llavors, no sé, veus el vídeo i no és d'aquestes veus que et perforen el cervell, que et foten i després te'n vas a dormir tot en silenci i escoltes aquelles veus. No, és una merda això. No, la seva veu està bé, almenys per mi, no em digueu coses rares, però té un to de veu agradable per escoltar-la i llavors els vídeos, pues mira, potser també queden millor. No sé, per opinar. Bueno, aviam, fora. El següent youtuber català, que guanya el premi youtuber català, és el Nil66, per la... no digueu res de favoritismes. Bueno, posa els vídeos. Bueno, el Nil66, per les sèries que ha fet, que a part de... com ho diria? Que han sigut originals, perquè són difícils de fer, o sigui, ha fet un parell de jocs que és difícil portar a terme una... com es diria, una sèrie, com per exemple la del Sims 4 i la sèrie hardcore de Minecraft, perquè per exemple en el meu cas jo he volgut fer sèries aquests dos jocs abans i no me'n sortia i no la vaig voler tirar endavant, així que de moment, mira, Nil, has sigut escollit, enhorabona, ets un youtuber astronòmic. I bueno, pues passem amb el següent. Us deixaré els canals a sota i així podeu accedir-hi. El tercer youtuber català, youtuber astronòmic, és el EtiTheCat. EtiTheCat. Quins noms que us fiqueu, mare de Déu. Bueno, per la seva bona acollida a YouTube, perquè ha tingut en re. O sigui, porta, quants porta? Mig any, potser, porta a YouTube i ha guanyat la tira de subscriptors, o sigui, subscriptors en massa, que segurament deu haver sigut per la seva originalitat a l'hora d'escollir els jocs o el... no sé, un conjunt de coses que ha fet que siguin vídeos guapos i bons. També, bueno, algunes sèries que ha fet, per no oblidar de les seves intros, que són divertides d'escoltar, això... A intros col·locar al principi del vídeo o al final, jo em col·loco, però no és que siguin que m'agradin gaire. Però ell, o sigui, lo seu és... són bones intros. Mira, fiquem-la. Aixecant el pit, ara balla, aixecant el pit, ara balla pel camí. Molt bé. Bon Nadal, ensenya'm el Pere. Na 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 na, i ara et mato ja. Dejadme, joder! Hostia, no voy a decir nada, cojones, no voy a decir absolutamente nada. Estoy hasta la polla ya, hombre, no voy a decir nada.
No, no. Això és un interrogatori en català. En català? Que guai, no? No, ja veieu. Bueno, espera, això cap allà. Bueno, pues aquí estan els tres youtubers astronòmics que per mi estan bé. Us podíem veure tot el rato que facin vídeos i tot. Continuareu així, ara no feu coses rares i marxeu. Vale. I a l'últim entra com a youtubers catalans. No sé, és youtubers catalans, però no youtubers astronòmics, o sí, no sé, qui sap, si continueu bé. Serien com, no sé, com a menció especial, i seria, aviam, els Jokers, no diré el número perquè queda malament, bueno, sí que no estic criticant el vostre nom, o sigui, no és els Jokers, que queda també xulo, perquè esteu millorant, o sigui, millorant, esteu fent coses guapes, però també per la vostra espontaneïtat dels vídeos i la vostra, com es diria, soltura, no sé com es diu així, com seria en català. Bueno, la vostra soltura a l'hora de parlar, o sigui no sé, els vídeos, no sé, jo almenys l'efecte que em fa a mi és, ho teniu, no sé si el teniu preparat els vídeos, però el que teniu que dir, no. Llavors ho aneu pensant sobre la marxa i queda com natural. No ho sé, potser m'estic fent les meves fantasies mentals, no sé. Però bueno, col·loquem un vídeo i el veieu. Ei, bona a tots! Molt bones! Benvinguts al nostre canal! Un altre cop! Jokers 3017! Com estem, nois? Jo molt bé. Com estàs? Jo molt bé. Avui portarem una cosa que ens toca molt la por! Molestes, eh? Coses molestes. Són originals i el títol serà Coses molestes. Comencem! Fuig d'aquí. Bueno, pues fins aquí les recomanacions als youtubers catalans o youtubers astronòmics per mi. Deixaré els canals aquí, sí. Sota la descripció. Quina pijotada això. Bueno, a la descripció. I bueno, esperem que... No sé, l'operació es podria fer l'any que ve, també. Però l'any que ve, però fer-ho un guapo que ho porti, per exemple, que ho porti la zona.cat i que la gent voti. Aviam quines coses guapes podria ser. El que passa que aquí, aquest cop, nosaltres escollim els que vulguem i l'any que ve podríem escollir els millors que tenen o els que tenen més subs o coses aquestes. No sé, la zona, si m'esteu mirant, feu això, la idea. Bueno, pues gent, fins aquí els youtubers catalans millors o que més m'agraden. Buscaré col·locar també a la descripció els altres vídeos, els altres youtubers, les altres recomanacions. I bueno, ens veiem en el pròxim vídeo. Adeu!